Avui he vingut fins a la Garriga en aquest recorregut temporal i territorial a través de l'any 2014. Parlarem amb la seva alcaldessa, Meritxell Budó, farem balanç de l'any 2014, però també parlarem del 2015. Ja ens espera aquí al pont de Can Noguera. Hola, Meritxell. Bon dia. Què tal? Bueno, primer, per què m'has citat aquí, en aquest punt? Bé, doncs perquè aquest era un punt que quedava molt amagat en el nostre poble i que certament semblava que no existís, i la veritat és que haver pogut obrir doncs, tot aquest tram i donar aquesta connectivitat, però alhora recuperar tot el marge del riu, doncs ens ha fet adonar del que tenim, no? I veure-ho i viure-ho. És a dir, el poble, la vila, vol girar-se una mica cap al riu, i diria que fins ara han viscut una mica d'esquenes i que potser han decidit doncs, donar la volta i dir ei, que tenim això i és un espai que el podem aprofitar i en podem treure molt profit. Penso que ja fa anys que anem intentant donar visibilitat i participar, o dir que el riu participi de sent part important del nostre municipi, no? Què passa, doncs, que és una tasca costosa, és una tasca difícil, i bé, anem fent poc a poc, no? Però clar, és que l'impressionant ha estat quan hem obert això i hem vist doncs, l'amplitud i la magnitud del que tenim i que podem gaudir, no? I a part que d'altra banda del riu també cada vegada hi ha més activitat i hi ha més instal·lacions. Exacte. Ara anirem cap a l'skatepark, per exemple, i així és una manera de connectar, no? Exacte, a més, donar continuïtat. I em comentava que aquesta part urbanitzable d'aquí, amb aquesta tanca, bueno, tot això tan bonic que ha quedat, que ho... expliqui'm com ho van fer. És a dir, aquí ho havia de fer un promotor, no ho va fer, l'Ajuntament va dir sí, doncs ho hem de fer com sigui amb els diners del promotor. No? Exactament. Nosaltres considerem que això no podia continuar com estava. Hi havia unes obligacions del promotor d'arranjar doncs, tota aquesta zona i d'urbanitzar-la. No ho va fer, per tant, des de l'Ajuntament el que vàrem fer va ser executar l'aval bancari que havia dipositat aquest promotor per fer-ho nosaltres, i així ha estat. Però la veritat és que bé, doncs calia fer això i ho hem fet. Val, de coses que calen fer. Aquesta setmana s'han aprovat pressupostos i, a més, ho han aprovat no només amb els vots de l'equip de govern de Convergència i Acord, sinó també amb els vots a favor del PSC. Doncs sí. Lo qual, bueno... No és el més habitual que un partit d'oposició voti a favor d'uns pressupostos. Ells ja ho van explicar en el ple, però suposo que satisfeta, no? Jo estic satisfeta, crec que ells també ho estan, perquè, doncs bé, la política és això, no? L'art de la negociació per arribar a acords. Nosaltres creiem que aquesta és la política ben entesa, no? Per tant, doncs, des del PSC s'han treballat propostes, des de l'equip de govern s'ha negociat doncs, amb el Partit dels Socialistes aquestes propostes, hem estat capaços d'arribar a uns compromisos i això doncs, ha representat doncs, que el PSC ens ha donat recolzament en aquests pressupostos. De tota manera, a mi m'agradaria, no sé, de vegades llançar un missatge que no pel fet d'estar a l'oposició cal votar sempre en contra uns pressupostos i per sistema, sense treballar-los, sense fer aportacions, sense ni tan sols voler-hi participar i només mirant la part negativa i de queixa. No? En aquest sentit, bé, jo crec que la política ben entesa és això, l'art del pacte i de la negociació, i en aquest sentit doncs, penso que hem fet un pas endavant i crec que això serà positiu, no només per l'equip de govern, que té el recolzament d'algun altre partit en els pressupostos, sinó pel propi partit que ha donat aquest recolzament. I simbòlicament també és com una mena de reconciliació entre els que fins aleshores havien estat els dos principals partits amb algunes tensions d'anterior legislatura. Jo crec que aquesta reconciliació ja es va produir en el darrer any de l'anterior mandat. De fet, des de Convergència i Unió, nosaltres vam donar recolzament en els pressupostos de l'any 2011, no hi vàrem votar en contra, vam negociar amb l'equip de govern d'aquell moment doncs, el que nosaltres consideràvem que era necessari per poder-los donar recolzament, i així es va fer. Per tant, jo crec que reconduir doncs, no? Les relacions polítiques en aquest sentit, doncs, ho vàrem ser capaços de fer-ho,
els dos partits al final de l'anterior mandat. I el que em deia abans de l'art de negociar i de no estar sempre a la contra, m'ho deia pels tres partits que van votar en contra, PP, Iniciativa i Solidaritat. Però no perquè hi votessin en contra, perquè tu pots acabar no veient igual que un equip de govern i votar en contra, però en tot cas el que no entenc és que ni tan sols s'hagin vingut a seure a fer les seves propostes i a negociar-ho. Però ells diran que és vostè que no fomenta prou la participació, això ja ho van dir durant el ple. Bé, això ho diuen sempre, però en tot cas algun d'ells quan governaven encara la fomentaven menys, perquè nosaltres probablement n'hem d'aprendre molt i hem de fer molt millor les coses, d'això n'estem convençuts, però jo des de la humilitat també em permeto dir doncs que quan ells governaven no feien un acte de presentació públic dels pressupostos, ni els posaven l'avantprojecte abans d'aprovar, ni abans ni després, els pressupostos municipals a disposició de la ciutadania a la web municipal. Nosaltres hem pogut atendre peticions de la ciutadania per incorporar en el pressupost que hi vàrem aprovar i encara que siguin poques, doncs les poques han estat, entenem, encertades i per tant doncs les hem incorporat en el pressupost municipal. Probablement cal millorar molt aquests canals, però la participació no és només això, la participació és tenir un Consell d'Infants, la participació són altres activitats que es fan al municipi, la participació és la Cabalgada de Reis, les entitats, la Festa Major, és a dir, hi ha molts altres canals de participació, no només el que alguns entenen quan estan a l'oposició, però que quan governen tampoc apliquen. Anem a parlar d'aquests pressupostos. Una partida superimportant destinada a plans d'ocupació, en total 450.000 euros, no? Pel 2015 només. Sí, nosaltres tenim molt clar, o sigui, nosaltres teníem molt clar que en el moment en què l'Ajuntament de la Garriga li fos possible econòmicament, calia destinar recursos propis a plans d'ocupació. Portem des de l'exercici 2013 i el 2014 fent plans d'ocupació amb recursos propis municipals. Cada any destinem una partida aproximada de 150.000 euros per fer aquests plans d'ocupació. Fins al moment hem pogut donar feina a una seixantena de persones al llarg d'aquests anys, d'aquesta legislatura, i el que el 2015 nosaltres fem és aportar aquests 150.000 euros de recursos propis i altra quantitat fins a arribar a aquests 400 i alguna mil euros doncs de subvencions d'entitats supramunicipals. Sabem més o menys quanta gent es podrà contractar amb aquests diners? Home, jo penso que amb aquests diners es podrà contractar probablement una cinquantena de persones. Són contractes de 6 mesos, amb un sou una mica més que el salari mínim interprofessional, però són contractes de mitja jornada, però nosaltres entenem que amb aquestes persones que es troben doncs, en uns moments, en una situació socialment complicada, amb un atur de llarga durada, se'ls ha de reciclar, se'ls ha de poder donar una altra oportunitat i la millor oportunitat per tornar a reincorporar-te al mercat laboral creiem que és haver estat recentment treballant, no? Perquè és molt diferent que si portes molt de temps aturat. Per tant, nosaltres creiem que és important aquesta oportunitat per reincorporar aquesta gent de nou al mercat laboral, probablement amb noves professions, amb nova formació i amb d'altres objectius que no només el que teníem fins al moment. No? Alguna cosa més a destacar dels pressupostos? Alguna inversió gran? Algun canvi respecte a altres anys? Bé, jo insistint en el tema aquell que comentàvem de la participació, i ara que estem arribant aquí a l'skatepark, no? Doncs dir que això ha estat fruit precisament d'obrir els pressupostos a la ciutadania. Ah, sí? Hi va haver un grup de joves d'aquí de la Garriga doncs, que es varen organitzar i ens van enviar molts emails demanant-nos un skatepark i bé, doncs vam recollir la seva petició, vam fer una dotació pressupostària per poder fer aquesta inversió i no només va quedar aquí el seu compromís, no? Perquè els hi vàrem demanar que havien de treballar fins que això fos una realitat, aquest skatepark, i per tant han participat no només de decidir que volien aquest equipament al nostre municipi, sinó la ubicació i el disseny i el tipus de parc que es volia. No? Van estar treballant amb l'arquitecte que va venir aquí, un arquitecte expert en aquest tipus d'equipaments, i bé, doncs la realitat és que és tot un èxit. Doncs que bé, no? Doncs sí, jo penso que aquestes són d'aquelles coses en què te'n sents orgullós, perquè no és una cosa que has gestionat tu unilateralment, sinó doncs, que has tingut un recolzament i una participació important, sobretot de molts joves i joves, no? que en el nostre país ens sembla que no els interessa res i tant que quan els interessa es mouen, i això és important. Bé, seguim aquí, ja que tenim el banquet. Sí. Parlant de grups, de joves, de participació,
Aviam, aquest any ja s'ha obert la Torre del Fanal per les entitats. Com està valorant, com està anant tota l'entesa, l'organització, la coordinació de tot plegat? Bé, el que hem fet amb la Torre del Fanal, nosaltres sempre hem defensat que calia que fos un espai d'autogestió. És a dir, no volíem que l'Ajuntament hagués d'estar allà decidint el què, el com i qui, no? Volíem que des de les entitats es coordinessin, entregar-los aquest espai i això, s'autogestionessin ells. I la veritat és que ho hem de valorar positivament. S'ha creat una associació de la Torre del Fanal, que és la que gestiona, des de l'Ajuntament hem signat un conveni amb l'associació i gestionen aquest equipament, les activitats que s'hi fan, els horaris, etc. Només requereixen de l'Ajuntament, evidentment, per pagar les despeses de consums, manteniment de l'equipament, etc. I si hi ha algun tipus d'acte de més gran format, no? Doncs que llavors sí que necessiten el permís i que l'Ajuntament en resti assabentat. Però per la resta crec que funcionen bé i de moment... És una bona fórmula, creu que és una bona fórmula. Jo crec que la responsabilitat dels ciutadans amb els equipaments municipals passa precisament per això. Evidentment amb un acompanyament des de l'administració perquè doncs, el manteniment no? d'aquests equipaments, les despeses que genera, doncs, entenem que ens n'hem de fer càrrec nosaltres, però gestionar aquests espais, jo sí, jo crec que els ciutadans són responsables per fer-ho. I que quan te fas teu un equipament, doncs probablement també en tens molta més cura i es respecta molt més. Doncs ja que passem per aquí, que tenim Can Luna aquí darrere, què passarà amb això? Com estan les coses? Doncs bé, en el ple de pressupostos, doncs el que vàrem acordar és simbòlicament dotar d'un euro la partida d'inversions aquí perquè tots som conscients que cal una inversió a Can Luna, si més no una inversió immediata pel que fa a la teulada perquè hi va haver un esfonsament, però jo crec que aquí hem de parlar molt, hem de parlar entre tots, hem de valorar-ho amb seny i amb responsabilitat què hem de fer amb aquest equipament, que el que està clar és que s'hi ha de fer alguna cosa, el que està clar és que el poble de la Garriga desitja que aquest equipament doncs, comenci a ser una realitat, però bé, ho hem de fer bé, hem de veure com hem de finançar això, perquè recursos propis de l'Ajuntament doncs, no en tenim per poder dur a terme doncs, que aquest edifici sigui una realitat, per tant, ho haurem de valorar. Però, si més no, el compromís de treballar-hi, de posar-ho sobre la taula, doncs hi és, i és un compromís ferm. Però un euro simbòlic, m'ha dit un euro. Clar, un euro vol dir que tens la partida creada i després ja la dotaràs financerament del que necessitis buscant la font de finançament que pertoqui, no? Però d'aquesta manera diguem que li tenim present. Vale. Anem cap al centre, que farà menys vent i parlem de turisme i d'urbanisme. Bueno, ara que ens trobem en aquest tram del carrer de la Doma, m'agradaria parlar una mica de mobilitat, d'urbanisme, de via pública. Actuacions com aquesta d'aquí, per exemple, se n'han fet... és una actuació que... És un disseny que es vol per tot el que és el centre de la Garriga? És a dir, com ho tenen previst, això? Doncs bé, a veure, nosaltres creiem que és important trobar la pacificació i l'equilibri a la via pública entre vianant i vehicle, no? I en aquest sentit, treballar així en plataforma única doncs ens permet precisament això, trobar aquest equilibri i aquesta pacificació que creiem que és necessària, perquè el vianant té prioritat, això es diu prioritat invertida, aquí hi ha prioritat del vianant, però els vehicles poden circular i per tant doncs, no talles el poble en vies doncs, que són artèries importants de comunicació, en aquest cas, entre el sud i entre l'est i l'oest del municipi. No? Aquesta actuació crec que ens ha de marcar les pautes d'altres actuacions que volíem dur a terme i que malauradament aquesta legislatura no ha estat possible i que creiem doncs, que també són assignatures pendents. Un és el carrer Banys, entre el carrer Doma i el carrer Figueral, i l'altre és tot el carrer Calàbria. No? Tot allà també... volen que sigui com això. Volem que sigui com això, sí. Què passa? Doncs que s'ha de parlar bé, s'ha de treballar bé. Tenim el pressupost per fer-ho, teníem el projecte, vam demanar un POS, que és una subvenció a la Generalitat per dur a terme aquestes obres. El tenim calendaritzat el 2016, però entenc que el 2015 hem de ser capaços de treballar aquest projecte perquè el 2016 ja sigui una realitat. No? I no tallar el trànsit en cap punt, ni que sigui dissabte, diumenge o festiu? Precisament, primer, la prioritat invertida ens permet aquesta pacificació, però alhora nosaltres creiem que no cal que les coses siguin blanques o negres, no? És a dir,
Aquest tram de carrer el dissabte està tancat i és només per vianants, no? Per tant, això depèn del dia de la setmana o probablement de l'horari, perquè potser no té cap sentit tallar els carrers al matí quan bàsicament, diguem, tots els nanos estan a l'escola, però a la tarda, quan hi ha activitats extraescolars, que els nens ja van més pel carrer, doncs potser ens podíem plantejar de tancar-ho, és a dir, s'ha d'estudiar bé i no tot té de ser blanc o negre, podem trobar el terme intermig depenent de les necessitats de cada moment del municipi. I deixar-ho obert per fer les modificacions que calgui, si es veu que no funciona? Exacte, això sempre. Jo crec que si una cosa no funciona, doncs ja ho diu, no? Ja ho diuen, que rectificar és de savis, i doncs si una cosa no funciona cal tirar enrere i tornar a començar. També aquest any s'ha aprovat el mapa del soroll. És una indirecta cap a algú? Hi ha algun soroll aquí que s'obri? No, no, el que passa és que calia endreçar aquest tema, posar, o sigui, teníem una ordenança de temes acústics molt antiga, que no tenia res a veure amb els paràmetres que actualment marca la llei, calia equilibrar-ho, però per fer-ho també calia doncs, fer un estudi de quin era el mapa de sorolls del municipi. I la veritat és que estem dins dels límits correctes, sí, no? I no anava per ningú, això. És un lloc tranquil. Sí, sí. I un altre canvi que sí que s'ha impulsat també aquest 2014 és una zona vermella, és a dir, regular el temps d'aparcament amb un disc horari. Sí. Per què? Doncs perquè nosaltres creiem que per garantir la rotació dels vehicles que estan aparcats a la via pública, doncs una bona solució era fer aparcament gratuït, però temporalitzat, no? En aquest cas, doncs, hem començat amb la zona vermella, hem començat aquest estiu-tardor, i amb aquests disc horaris de 90 minuts, que ens sembla que dona molt de temps per poder fer moltes gestions, però sí que és veritat que es comença a veure doncs, realment doncs, que la gent al cap d'una estona mou el cotxe i ja s'està garantint aquesta rotació. Això complementat amb la zona blava, que jo sempre dic que també ens garanteix la rotació, però bé, d'una manera diferent, no és gratuït. I en aquest cas doncs, ens hem permès de fer-ho gratuïtament. Una de les novetats també és aquesta senyalització, no? 130 senyalitzacions, em sembla, noves que han fet. És tema turístic o és tema en general? A veure, és tot una mica, no? Perquè normalment quan senyalitzes, doncs, és bàsicament per aquelles persones doncs, que no coneixen tant el teu municipi, no? Jo sempre havia pensat que a la Garriga teníem un deute... Estava un poble molt mal senyalitzat, no? Jo que sóc una persona molt despistada, no? I quan vaig per arreu, doncs me n'adono de si un poble està ben senyalitzat o no, per si jo hi arribo. Clar. No és així de senzill, clar, no? Vull dir. I la veritat és que aquí la Garriga era un fet comú, doncs que no estava ni molt menys ben senyalitzat. De fet, no estava senyalitzat i calia. I ara doncs hem fet aquest pla de senyalització del municipi, que és per aquelles persones que hi viuen, però sobretot per aquelles persones que venen de fora, als llocs on hi ha aparcaments, si són aparcaments gratuïts, aparcaments de zona blava o de zona vermella. En aquest cas, aquesta senyalització és pels vianants, que indica on està el passeig, els centres comercials també s'identifiquen quin és cada un, les esglésies, biblioteques, ajuntaments, equipaments municipals... És a dir... O sigui que no ens perdrem si venim, eh? Jo penso que no. Però bé, ara tot just l'estem acabant d'implantar. Primer van començar amb la senyal de vianants i ara seguim amb la de vehicles. Un dia d'aquests ja està a punt d'acabar tota la implantació de la senyalització i a partir d'aquí haurem de provar si realment funciona, no? Bueno. Creiem que sí que funcionarà. L'empresa que ha fet l'estudi i que ens ha presentat la proposta, doncs que si realitat és una empresa molt experta en senyalització, ho ha fet en molts municipis, i bé, pensem que aquest coneixement que tenen ens funcionarà també a la Garriga. Ara que parlem de la gent que ve de fora, anem a parlar de turisme i anem a parlar del centre de visitants, perquè s'ha canviat la gestió, s'ha fet com una concessió, és a dir, ara hi ha una empresa que ho gestiona. Per què han optat per això? Doncs perquè creiem que era la millor manera de poder dinamitzar
doncs, tot el centre de visitants i tota la gestió del turisme que es fa des del centre de visitants. Tot i que no només des del centre de visitants, sinó des de Can Raspall també tenim l'àrea de turisme de l'Ajuntament, perquè recordar que el centre de visitants obre pràcticament els caps de setmana i entre setmana funciona com a centre d'informació turística Can Raspall. Penso que són dos equipaments importants, dos equipaments modernistes que es complementen en aquest sentit i posen en valor això que considerem tan important pel nostre municipi, doncs, que és el turisme, un turisme doncs, de patrimoni, un turisme gastronòmic també. Per això apostem fortament per la Fira de la Botifarra, perquè creiem que és important de posar en valor aquest producte tan nostre i també és una manera de fer turisme alhora que estàs fent promoció econòmica del municipi, per exemple. I tota aquesta intencionalitat, com està funcionant? És a dir, els últims anys han vist un creixement també amb totes les visites de Villa Raspall, etc. Han vist un creixement del turisme i fins on es vol arribar? Doncs certament hi ha hagut un creixement important. Per què? Doncs per una raó molt senzilla també. Primera, perquè cal donar a conèixer el que tens perquè la gent doncs, se'n faci ressò i vinguin. No? I segon, perquè aquesta crisi doncs, també ha fet, ha afavorit doncs, que aquella gent doncs, que tenia tendència sempre a marxar lluny i agafar els avions quan tenia un parell o tres de dies per poder fer turisme, doncs es quedin aquí i facin turisme de proximitat. No? I això també penso que ens ha afavorit doncs, i aquest fet no només aquí a la Garriga sinó en d'altres indrets de la comarca i del nostre país doncs, és una realitat. No? Vull dir que... Per cert, com a reclam turístic al Corpus, el conseller de Cultura aquest any bueno, se li va traslladar la petició de fer-ho a festa d'interès nacional. I crec que anem ben encaminats. Sí? Sí. Penso tindrem que... novetats el 2015? Penso que la festa ja tindrà el reconeixement que es mereix. Sí, sí, estem segurs. Ah, mira, molt bé, no? Això també serà un bon reclam, doncs. Perquè llavors això també et situa en un mapa concret, exacte, cultural. Exacte, exacte. I sobretot aquesta festa tan nostra que és el Corpus, doncs la podrem situar en el mapa festiu de Catalunya, no? Com una festa reconeguda i bé, sí, és important. Que bé. I després també el van portar a visitar la Doma i també es va quedar ben parat i va dir com és que això no ho sabíem nosaltres i aquí hi hem de fer actuacions. I tot això coincideix amb que l'Ajuntament assumeix la gestió. L'Ajuntament el que vàrem fer va ser negociar amb la parròquia d'aquí de la Garriga doncs poder tenir la gestió o diguem la cessió, més que gestió, la cessió d'aquest equipament no, per fer-nos encàrrec en, no només en el sentit de la gestió turística sinó també en la conservació i millora i posar en valor d'aquest patrimoni tan important que hi ha aquí a la Doma. No? En aquest sentit, val a dir que les relacions amb la parròquia de la Garriga són excel·lents i vam arribar a un acord. Per què? Doncs perquè d'aquesta manera, tenint la cessió a nivell municipal, podíem demanar subvencions per aquest equipament. Però l'Església no hauria d'assumir els costos que es deriven de mantenir la Doma? És a dir, no seria lo lògic? Jo, en aquest sentit, no entraria en polèmiques. Jo crec que nosaltres... hem aconseguit un bon acord. Nosaltres teníem ganes de poder disposar d'aquest equipament perquè creiem doncs, que turísticament és un reclam important i que d'aquesta manera el podrem disposar sempre que ho desitgem. No? Evidentment, doncs, amb un acord que ells uns dies determinats a l'any doncs, hi puguin dur a terme actes litúrgics com s'ha fet sempre. No? Però tret d'això, d'aquesta manera nosaltres podem disposar de la gestió d'aquest espai, que és el que preteníem doncs, amb aquest conveni. No? I a partir d'aquí, doncs, el compromís per poder tenir aquesta gestió és d'arranjar la teulada i poder anar fent aquests arranjaments necessaris per preservar aquest patrimoni. Ara que estem davant de l'Ajuntament, acabem. 2015 també és any d'eleccions, vostè ja ha dit que es torna a presentar. Bueno, suposo que moltes ganes no, d'acabar projectes que s'han iniciat aquesta legislatura. Doncs sí, certament tenim ganes, ens fa la mateixa il·lusió o més que el primer dia. La veritat és que... bé, jo sempre he dit que ha estat un honor, però sobretot un privilegi, doncs poder... és un honor i un privilegi ser alcaldessa del nostre municipi, que aprens a estimar-te la Garriga d'una manera molt diferent. I el que sí ens agradaria és poder tenir una legislatura més de continuïtat, doncs perquè una legislatura, i sobretot la primera en la que entres, doncs se't fa molt curta i no pots acabar de dur a terme tot el projecte que tens de com ha de ser el teu municipi. No? I en aquest sentit crec que dues legislatures és el temps que et permet doncs, això, posar una mica l'empremta del teu projecte.
Bueno, l'alcalde de Caldes també va dir dues i ara va per la tercera perquè no n'ha tingut prou, jo ja l'aviso. Jo crec en la limitació de mandats. Sí? Amb dos mandats? Jo crec que els mandats han de tenir un límit i si no hi ha circumstàncies doncs, que indiquin el contrari, jo penso que caldria establir una limitació de mandats, però no només a nivell municipal, jo crec que en l'àmbit general hauríem d'agafar-ho com a compromís. Bueno, Meritxell Budó, alcaldessa de la Garriga, moltes gràcies per aquesta passejada i per aquesta entrevista i molt bon any nou. Moltes gràcies a vosaltres, bon Nadal i bon any nou.